Podíeu les raons. Raons. Taula groga, què heu decidit fer? Esteu tots d'acord? Taula taronja, què heu decidit fer? I esteu tots d'acord? Sí. Taula blava, què heu decidit fer? El gandallàs. El què? El gandallàs. El què? Jan? Llargandaix. Taula verda, què heu decidit fer? Llargandana. Taula taronja, què heu decidit fer? Llargandana. Molt bé.